cançó per fer camí, per a la Marina. Vols venir a la meua barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel cobert. Hi haurà rems per a tots els braços, i serem 4, serem 5, i els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim pel març, amb la ventada, i amb núvols de cor transbalsat. Sí, serem 20, serem 40, i amb la lluna per estandard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1000. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem nostra la nit. Maria Mercè Marçal.